Sí, és cert que tenim un jardí amb una piscina inflable i aquest any no l'hem omplert com a mesura preventiva, no? Sempre l'omplíem i l'anàvem renovant i aquest any hem decidit no fer-ho. I pensem que és important, sobretot la gent que té piscines particulars, que hi ha moltes masies amb piscines particulars, pensem que una mesura seria aquesta, no? Restringir sobretot l'aigua en la piscina i utilitzar la piscina pública d'Alforja. Pues sí, la veritat, quan hi penso bastant, quan frego plats, dic, vinga, paro abans de... Dic, no vull gastar, que antes no mirava tant, però ara penso, sí, penso en aquesta gent i, clar, no plou i això, doncs hem de mirar una miqueta per no gastar tanta aigua. No, nosaltres no. La veritat és que no. A casa meva no ho hem notat, la sequía, la veritat. No. Nosotros la medida que tenemos de siempre es que hay que mirar por el agua como por el pan. Es lo principal. Porque como no tengamos agua, estamos listos. Y siempre hacemos lo mínimo. No hacemos lo mínimo. Para ahorrar lo máximo. Y no, el agua no la tiramos nunca. Bueno, lo normal. Yo no me baño, nos duchamos todos. Bueno, los dos que somos en casa. Pongo lavaplatos. Normal, nunca dejo el grifo abierto. Si estoy fregando un plato, nunca dejo el grifo abierto. Es lo normal. Pongo la lavadora, pues procuro ponerla, pues eso, dos días a la semana, en vez de cada día. La mesura preventiva és dutxa un cop al dia i el resto, pues això, menjar, lo just, perquè tampoc gastaràs 20 litros d'aigua per menjar, i res, pues per beure aigua de botelleta, i ja està, i aquesta és la conclusió. Sí, quan rentem els plats o el que sigui, pues, tanquem l'aixeta pues, per no gastar tant d'aigua i així, pues, la veritat és que ajudem a tot el que sigui, no? I no sé, o quan, no sé, et dutxes també, pues, tanques l'aixeta i pues, t'ensabones i tot el que sigui, però a banda d'això, no, porque tampoco gasten tanta agua. En casa es lo lógico, lo que tú haces, a lo mejor te vas a lavarte las manos, mientras que esto, pues abrirlo justo a lavarte, mientras que te enjabonas luego vuelves a abrir las manos, o si es en la ducha, pues pasa exactamente igual, ¿no? El momento de mojarte y cuando vas luego a enjabonar, todo lo que sea, pues igual mientras la tienes cerrada, es un tiempo que evitas de que se vaya gastando más agua. Pues, pues sí, yo realmente siempre lo hago, pero ahora, pues, encara más. Vull dir que jo amb una dutxa només apago l'aigua fins que no estic i vas al sec, bueno. Vull dir que jo una miqueta ho faig. Sí, però ja des de fa temps. Com que visco sola, aprofito per posar la rentadora quan tinc la rentadora plena, poso el rentavaixelles també quan està ple, no cal dir que doncs, el rentar-me les dents, tanco l'aigua mentre estan més rentant les dents, o sigui, tot el que puc estalviar ho faig, però ja de fa temps, eh? No, perquè ja et dic que tinc poc de consum, pràcticament els mínims. Llavors, temps enrere, quan hi havia els meus fills a casa i tal, potser sí que tenia... el tanto amb l'aigua aquí que allà, o amb la llum, tal com està la llum avui en dia. Però ara mateix, amb el consum que tenim a casa, és pràcticament els mínims i no pres cap mesura especial.